L'Associació d'Agències de Viatges de les Balears demana tranquil·litat als ciutadans illencs que són ara de vacances al Marroc. Molts són marroquins residents a les illes que han anat a veure la família i tenen infants que dilluns han de tornar a l'escola. Això vol dir que hi ha moltes famílies amb nens petits que estan en aquests moments en el Marroc, però sortadament la gran majoria de les persones que habiten del Marroc a les nostres illes són de la zona nord, és a dir, són rifenyos de la zona de Nador, de Tànger, de Tetuán, i en aquests moments no tenim notícies de que hagi passat res greu. Una de les illenques que ara mateix és allà és Elsa Bauzà, una mallorquina que regenta un hotel a Marràqueix. Diu que han viscut un gran ensurt, però que no han patit danys ni personals ni materials. Decidimos entre todos que lo mejor sería salir a la plaza que está a 50 metros de la casa. Allí ya estaba, por supuesto, llena la plaza porque todo el mundo había salido y a esperar a ver qué pasaba, a ver qué nos decían y esperando que no hubiera ninguna otra réplica. Diverses cadenes hoteleres estan presents a Marràqueix. Riu i té dos hotels i han assegurat a Ivetres que tant la plantilla com els clients es troben perfectament. Meliá i Iberostar també han confirmat que els seus establiments no s'han vist afectats pel terratrèmol. La presidenta del Congrés, Francina Armengol, ha mostrat la seva solidaritat amb les víctimes de la tragèdia i el seu suport al poble marroquí. També ho ha fet la presidenta del Govern, Marga Provenç, que està en contacte permanent amb la resta d'autoritats. Jo avui de matí ja he pogut xerrar amb el seu cònsul. També estem en coordinació amb la delegada del Govern i en contacte amb les famílies de les Illes Balears que tenen en aquest moment algun familiar a Marroc o a Marràqueix, en aquest cas.